Perquè vau començar com a falla infantil. Sí, la falla es començar en setembre del 83, ¿vale? Sí. Y resulta que así en el pueblo n'hi ha un artista fallero. Bueno, amigo. Sí. Pepe Sales, Sí. que és família del que mos fa la falla ara, que diuen Toni Sales, Sí. ¿vale? Y resulta pues, que la gent del poble pues, diu, sí, tu artista fallero i així en el poble no n'hi ha falles, en Montcanya n'hi havien tots els tres, ¿vale? I així en Alfara pues, no n'hi havia. I ell pues, anava a buscar a un amic que tenia el Salvador Salsilvestre, el Salsero, apodo el Salsero, el Salvador Salsilvestre quan ningú el coneix, però Salsero, que de gràcia falta justament de l'any del 25 aniversari. I anava a dir, mira, jo tinc aquesta idea de fer una falla així en el poble, i pues anem a tirar avant, el no, el Salsero era molt amic de mon pare, era en carne i ungla, i claro, jo sabien que a mi m'agradava les falles i tal, i de casa m'apuntaren a mis hores, a provar, i plegarem a ser uns 60 xiquets. Ostres, el primer any? El primer any. Però és que el segon any, que ja se munta la falla gran, vam plegar a ser 172 persones. Ostres! Les contigo jo l'altre dia. Ostres! 72 persones entre majors i... Ostres! És molt. El tema és que entonces així en el poble no n'hi havia res. Pas xiquets. La falla va ser una activitat perquè... Perquè s'havia tots els dies el casal. Els xiquets acabaven al poble i venien al casal. Clar, és que no hi havia... És que no n'hi havia futbol, no estava l'escola de futbol, no estava la banda de música. L'únic que n'hi havia els juniors, els juniors eren els dissabtes. Clar. I el casal se mos omplia. Hauríem tots els dies al casal perquè el casal s'omplia. Que meravella! Que bonic, eh? Vosaltres manteniu una identitat forta respecte, per exemple, de Montcada, que podria absorbir d'alguna manera, no? Sí, home, con el tema de xuntes local o algo, o no? Claro, és un poble molt gran que està tocant. Sí. Però el tema també de les juntes locals, clar. A veure, mira, parlant d'això de les juntes, no és mal que por bien no venga, això de la pandèmia ens ha fet tindre a comptar més en la Junta Central Fallera. Perquè farà un any, o per ahí un any i pico, se crea el primer grup de WhatsApp de les juntes, de les falles que no tenim junta. Exacte, sí. Que n'hi ha falles hasta de fora de la península. En Mallorca n'hi ha una falla. I al final el que volen és unir-se, tramitar cara a la Junta Central Fallera, tindre més controlat i que vaig a soles un representant, no vaig a tres, uno de cada falla. Entonces al final és quan hi ha un overbooking a la Junta Central Fallera i és millor per tots també. Clar. I ahí estem. Però no mai s'han... No, sí que sí, perquè una vegada les últimes que n'hi ha a la Junta Central sí, perquè no s'ajunteu en la Junta Local de Montcada, perquè Alfara és Alfara. Jo sempre dic el mateix. Per suport. Però jo ho veig en el mateix sentit. Jo ho veig en el sentit que no ens absorbiren. Clar, jo vull la meva frena, jo vull les meves coses. No, a veure, en la reunió, l'altre dia en la reunió és que el que acabo de comentar, que moltes vegades hem equivocat, cada falla és independent i pot fer els seus actes i les coses. És més per la Junta Central Fallera que tinga un control i que sols, per exemple, si nosaltres anirem a Montcà, ja no anirem nosaltres aniríem a la Junta Central Local de Montcà i ella ja ho passaria allà. És simplificar un poc més el treball. Això sí, però jo ho veig... Però exactes en si, clar, sempre ho han mirat, jo sempre també ho han mirat, no? Jo la frena, però no, fos la frena, no? La frena la faig en un poble perquè la gent deixa a veure la frena a la Mare de Déu, que fiquem la Mare de Déu està de propietat, tenim una grada per ficar les flors i muntem un xicotet d'escenari allà a la paret de la iglesia i fem allà la frena i ja està, i fem nosaltres.